Una forta tempesta va obligar a suspendre el 5è Rally Torrefeta i Florejacs al Llor després de només 2 especials. La cursa, organitzada pel club B+RC Management, era puntuable a més del Campionat de Catalunya per la Copa de Ral·lis de Terra, el Trofeu de Ral·lis Sprints de Terra, el Volant RAC Trofeu Mavisa i la Challenge Foc Extrem. El rally constava de 2 trams que els prop de 50 equips participants havien de completar 3 i 4 ocasions respectivament. Josep Bassols amb Xavier Amigó al seient del copilot del Citroën DS3 es va endur la victòria després de marcar el millor temps en el primer tram, el més llarg dels 2 amb poc més de 10 quilòmetres. Avançada l'especial va fer acte de presència la pluja que va augmentar en intensitat. El segon lloc va ser per Miquel Prat i Daniel Montaner, que amb un BMW Mini va ser el més ràpid en la segona especial. Talla 15, esquerra 2, llarga de 30, talla 15... Dreta 3 menys, molt ràpida, 70 al fons, 3 menys, molt ràpida, llarga, 70 al fons. 70 al fons. Esquerra 0, talla, per dreta 0, talla. Eduard Pons i Daniel Muntades amb un Subaru Impreza van ser tercers després de quedar-se a 3 dècimes de l'escratx en la segona especial. La tempesta, que va anar augmentant d'intensitat, va deixar el recorregut impracticable i va obligar els organitzadors a suspendre la cursa per motius de seguretat quan ja havien disputat el segon tram bona part dels participants. En 2 rodes motrius, el triomf va correspondre a Jesús Jiménez i Ignacio Paz amb un Seat Ibiza, que van acabar en 6a posició. Pel que fa als participants en el trofeu de Rally Sprints de Terra, la victòria va ser per Pau González i Eric Vallvé, amb un Ford Focus, primers també entre els participants de la Challenge Foc Extrem. Aleix Solà i Jordi Soldevila, al volant d'un Ford Focus, van ocupar el segon lloc al Rally Sprint i a la Challenge. En tercera posició es van classificar Daniel Dalmau i Eduard Ferran, amb un Seat Ibiza. I el tercer calaix del podi de la Challenge va ser per Josep Moles i Joan Codinacs amb un Ford Focus, que van quedar quarts entre els participants del trofeu de Rally Sprints de Terra. El Volant RAC Trofeu Mavisa enfila la recta final i prometia emoció. El líder, Pep Bassas, va sortir reforçat de la complicada cita lleidatana amb una nova victòria, encara que els punts atribuïts es van reduir al 25% en poder disputar-se solament 2 especials de les 7 previstes. Llarga 75, llarga 75 frenant, cruza esquerra 5, 75, atenció, llarga 75 i aquí, esquerra 5. No en passem, esquerra 5, 75. La forta pluja que va caure a partir del migdia va obligar a parar el rally quan Bassas i el seu copilot Manel Muñoz eren líders, mostrant una vegada més una gran solidesa que els deixa en una posició privilegiada, quan només falta per disputar-se el Rally 2000 viratges. A només 5 segons de la primera posició es trobaven al moment que es va parar la cursa Aleix Vila i Marc Roca. Els de Solsona van demostrar de nou un bon ritme sobre una superfície en la qual gaudeixen de poca experiència, sent la seva primera vegada sobre terra mullada. Amb els punts sumats, continuen amb opcions al Volant RAC Trofeu Mavisa, mancant l'última cita sobre asfalt. Sergi Francolí segueix sorprenent en la seva primera temporada. Amb menys experiència que els seus rivals, va aconseguir salvar la tercera posició en els enfangats trams lleidatans. En quarta posició van finalitzar Jordi Salinas i Òscar Barrera. Amb l'anul·lació de la prova es van quedar a pocs segons del podi, però van aconseguir arribar a la meta, esperant amb ganes l'última cursa de l'any a Manresa. L'equip canari del Volant RAC, format per Pablo Suárez i Israel Pereira, va aconseguir tancar el top 5 de la jornada. Tot i aconseguir el seu millor resultat de l'any, la reducció dels punts atorgats va frenar la seva gran remuntada en la classificació del campionat. Marc Paradell i Xavi Quesada van començar amb prudència. Just quan agafaven ritme de cursa, es va anul·lar la prova, acabant finalment 6ens.
Abel Barcons i Francesc Gascó van finalitzar la penúltima prova del calendari en el 7è lloc amb el Peugeot 208 1.2 Sportec. Els gironins es van veure perjudicats per la forta pluja que van patir en major part que els seus rivals en sortir més enrere, obligant-los a afluixar el ritme per evitar mals majors. En aquestes mateixes condicions adverses es van trobar el pilot andorrà Claudi Ribeiro Leite i el seu copilot Xavier Carulla, que van patir els moments de major intensitat de les pluges ja al principi del primer tram. El seu dorsal alt va provocar que fos el pilot que es va topar amb els dos trams en pitjors condicions, molt entollats i relliscosos, i que van superar amb forces dificultats. La propera prova del Campionat Català de Ral·lis, puntuable també per al Volant RAC, serà el 57è Rally 2000 Viratges, previst per al 18 de novembre. There's not a single